heu sentit a parlar del nombre pi. Tots sabem que correspon al 3,14, seguit per un nombre infinit de dígits decimals. Apareix en moltes fórmules. Si el busquem per Google, comprovem que té al voltant de 800 milions d'entrades. Se n'han escrit molts articles i fins i tot s'ha fet una pel·li que porta el seu nom. Però, què és pi? Pi és una constant que relaciona el perímetre d'una circumferència amb el seu diàmetre. Així tenim que, agafem la circumferència que agafem, el quocient del seu perímetre pel seu diàmetre sempre ens donarà pi. Al segle XVIII, Georges-Louis Leclerc, comte de Buffon, va idear un mètode de probabilitat geomètrica per aproximar-nos al nombre pi. L'experiment de Buffon tracta de traçar una línia a l'extrem del full i col·locar dos llumins perpendiculars. I agafem un regle i tracem una altra línia paral·lela a aquesta. I anem traçant línies paral·leles. Llancem els llumins sobre el full d'una manera aleatòria. I traiem els que travessen la línia. Com tota pràctica estadística, l'hem de realitzar moltes vegades, quantes més millor, per arribar a un resultat fiable.